Sentiments barrejats d'un fruit de la postguerra. Aquest és el títol d'un conjunt d'escrits de l'escriptor Josep Forcades. L'autor, també conegut com Sara Croft, acaba de publicar el sisè llibre d'aquesta col·lecció, aquest cop dedicat al desamor. Aquest que hem vingut aquí tan amablement en fer la presentació gràcies a la llibreria Els Nou Rals és el sisè de la sèrie que tracta del desamor. O sigui, s'intenta reflexir totes les situacions, motius, emocions, que es troba una persona quan et sents refusat, quan t'abandonen, quan vols i no tens, quan busques... En fi, s'ha intentat fer una miqueta. L'acte de presentació, organitzat per la llibreria Nou Rals, ha comptat també amb la col·laboració del duet Tinglado, que s'ha encarregat de posar música a algun dels poemes.